Edward Sanken és professor del Departament d'Estudis de Mitjans de Comunicació a la Universitat d'Amsterdam i professor també de la Facultat de Media Art a la Universitat de Krems, a Àustria. Ell és un historiador de l'art que ha centrat la seva investigació en la relació entre l'art i els mitjans electrònics, ja des de principis de la seva investigació, establint connexions, per exemple, entre l'art electrònic i l'art conceptual, i revisant totes aquelles maneres en què aquest art vinculat als mitjans electrònics, que podem pensar que és una cosa molt nova, en realitat connecta d'una manera molt directa amb les arrels de tota la vessant de l'art contemporani des de principis del segle XX. El seu llibre, Art and Electronic Media, és una publicació que sorgeix en un moment molt adient, perquè tot el que és l'estudi de l'art i els mitjans electrònics s'ha anat desenvolupant des d'un terreny principalment acadèmic i també llargament ignorat per lo que és el món de l'art en general. Tot i que la història de l'art amb els mitjans electrònics es remunta com a mínim a 40 anys enrere i arrel de les investigacions que ha fet persones com el professor Sanken ho podem vincular fins i tot a pioners de l'art del segle XX com ara Laszlo Moholy-Nagy o Marcel Duchamp. En general, en el món de l'art s'ha ignorat molt aquesta vessant de l'art contemporani que de fet tracta sobre aspectes molt actuals de la nostra societat que està fortament marcada per l'ús de les noves tecnologies. Art and Electronic Media és una publicació particular pel fet que l'ha publicat l'editorial Phaidon, que és una editorial molt reconeguda dins del món de l'art, i el seu propi format és un format de revisió, o sigui, el llibre està plantejat com una revisió general de tot un gènere dintre d'una col·lecció en la qual també hi ha volums dedicats, per exemple, a l'art conceptual, al land art, al dadaisme, surrealisme, etc. D'aquesta manera, l'art electrònic, media art o art vinculat als mitjans electrònics adquireix la mateixa categoria que tots aquests moviments històrics de l'art contemporani.